Des del Consorci hem observat una necessitat. Catalunya té 1,5 milions de persones de més de 65 anys. En canvi, quan analitzem quin és el mercat de l'habitatge específic amb serveis per a aquestes persones, només en trobem 3.000. El recurs dels habitatges en serveis és un recurs per a aquelles persones que desitgen continuar en el seu projecte de vida d'una manera més segura i més estructurada, amb més protecció, si cal. És un recurs molt diferenciat del que pot ser una residència, un centre de dia, un sociosanitari, perquè aquests són recursos d'institucionalització i el que es pretén en els habitatges en serveis és que les persones visquin amb llibertat, amb autonomia, amb decidir què i quan i com volen fer les coses i, per tant, és un recurs a un altre nivell. És la continuïtat del viure a casa. La idea era buscar quins paràmetres econòmics definien la viabilitat d'aquestes operacions, sobretot tenint en compte que el que busquem és que els rebuts dels usuaris siguin assequibles. Han de ser valors que ens situïn en una escala entre els 600 euros, en què incloguin el lloguer i els serveis prestats. Els components principals de la despesa van lligats a dues variables. Una, els serveis oferts, a més serveis, més costos de personal i per tant repercussió més gran, i l'altra, la dimensió de les promocions. Si la promoció pot ser més gran, que interessa que tingui més habitatges, el cost repercutit és menor i, per tant, això ho fa més viable. El que volem és recordar que aquesta és una necessitat, posar a l'agenda del país que el que no cobreix el mercat, que és aquest tipus de demanda, es pot fer des del servei públic i des de la iniciativa pública, des de les polítiques públiques. Per això, una de les conclusions a les que avui arribarem sens dubte és que dels 50.000 habitatges que el Govern de Catalunya s'ha compromès a posar en marxa en els propers anys, un mínim d'un 15% han de ser d'aquesta tipologia.